Bueno, ha sigut un partit clàssic de pretemporada, és el nostre primer partit, portem una setmana amb molta càrrega d'entrenament, una mica els objectius defensius que ens havíem marcat, doncs, més o menys en alguns moments del partit els hem aconseguit. El que passa que ens ha costat perquè ells jugaven amb una sortida molt llarga i tal com ho plantejàvem nosaltres al partit era complicat treballar l'aspecte que havíem treballat, no? Però bueno, a nivell d'estratègia també les coses han funcionat, ens falta acabar de polir a nivell defensiu i sobretot millorar molt amb el que és la conservació i la possessió de la pilota. De referent als 4 jugadors que hem incorporat aquest any, el Julio ja sabíem el que ens donava, ens dona tranquil·litat, a part ha pogut marcar, el Raúl ens dona molta pressió, molt balanç defensiu, moltes recuperacions i també molta arribada. I jo crec que els dos jugadors, tant el Saya com el Mossab, que pugen del segon equip, han fet un molt bon paper, han sortit amb descaro, sense por, i una mica ha de ser la seva funció, no? Vull dir, la pressió l'han de tenir jugadors amb més experiència i ells han de sortir a disfrutar d'aquests minuts i en mica en mica anar agafant ritme i confiança. Bueno, es un partido, la verdad, con mucho ritmo, ¿no? Nosotros un poquito más de cambios ha notado a la hora de presionar casi todo el partido. Ha costado un poquito marcar los primeros goles, pero bueno, a medida que ha ido pasando el tiempo, pues hemos estado bien cara a portería. Sentirme bien, la verdad es que bien. O sea, ya llevo toda la semana entrenando con ellos, ya hemos hecho poquito partido, un poquito más de físico, pero bueno, muy bien, la verdad que son jugadores muy buenos y muy fácil de jugar con ellos.